El que fem bàsicament a Oikocredit és captar fons de països entre cometes desenvolupats i amb aquests fons donar préstecs a països en vies de desenvolupament, a projectes d'economia social i solidària en països en vies de desenvolupament. I aquí sota us he posat això, allò que segur que a tothom us sonarà una miqueta, la canya o el peix, allò de dir, quan fem cooperació al desenvolupament no els hi donem el peix, donem-los la canya perquè la gent puguin ser autònomes per si mateixes i pescar. Amb aquesta filosofia, i fins i tot una mica més progressista encara, és com es va crear Oikocredit. I es va pensar, escolta, no els donem el peix, donem-los la canya. No, escolta, no els donem la canya, donem-los un crèdit perquè ells i elles decideixin en què inverteixen això, perquè potser els dones una canya i aquella canya no serveix per pescar en el tipus de riu amb els tipus de peixos que tenen allà. Els donem un crèdit que ells decideixin perquè són perfectament capaços de decidir-ho i tenen el coneixement tècnic en molts casos i que es corresponsabilitzin a tornar-lo, que no estiguin esperant cada any a que els regalis la canya, perquè, ostres, l'altra ja la tinc vella, dóna'm una nova. Nosaltres des d'Oikocredit no anem a proposar, mira, aquí podríeu fer una escola i tal, o aquí podríeu fer una empresa d'això. No, Oikocredit tenim personal local a tots els països on treballem, és personal d'aquell país que coneix la cultura, la llengua, la tradició d'aquell país, que estan formats en finances, en economia, tècnics agrònoms, el que sigui, que són els que avaluen els projectes. Preferències de projectes? Doncs projectes que tinguin una estructura cooperativa. Entenem que els principis del cooperativisme posen molt a les persones per davant de l'economia. Després també busquem projectes on les dones hi tinguin una participació molt important, més enllà de l'estatus de beneficiàries, el que busquem és que tinguin un rol de gestió en l'entitat, en la presa de decisions, etc. I també que siguin activitats en zones rurals, preferentment. És una inversió amb risc, això sí. També part de la filosofia d'Oikocredit és la de compartir aquest risc, de dir, nosaltres des d'aquí podem estar invertint, per exemple, 1.000 euros dels nostres estalvis en projectes del sud. Si aquests projectes del sud no funcionen, aquella gent segurament no tindran cap altra opció, no tindran res més i potser no arriben a final de mes per poder-se alimentar. Si nosaltres des d'aquí perdéssim aquells 1.000 euros, home, no volem perdre'ls ni molt menys, però segurament la nostra posició és de molta més seguretat, d'un entorn molt menys tràgic o molt menys dramàtic. Per tant, una miqueta la filosofia és aquesta de poder compartir el risc amb el sud. Tot i així, com us deia, l'objectiu no és que ningú perdi mai ni un cèntim, i de fet en els més de 40 anys d'història que porta Oikocredit ningú ha perdut mai ni un cèntim. Oikocredit ens diferencia molt d'altres entitats o institucions financeres o de finançament social, en què fem molt d'èmfasi en tot el que seria el desenvolupament de capacitats, la formació, l'assessorament tècnic, no només a l'inici dels projectes, sinó també al llarg de tota la vida en què dura el crèdit que concedim a les entitats. Per exemple, la Fundació Mujer de Costa Rica, que era una fundació, una institució microfinancera local, que té més de 1.300 persones sòcies beneficiàries, la grandíssima majoria dones, com també diu el seu nom, i bàsicament el que fa aquesta fundació és donar-los microcrèdits per posar en marxa petits negocis, però també per empoderar-se. Molt important, reben formació i assessorament tècnic per part de la fundació. I és d'aquests casos que dius, ostres, potser el crèdit en si, l'import econòmic, lògicament és necessari i és útil per posar en marxa petits negocis o activitats d'autoocupació, però el que té un impacte més gran és tota la tasca que es fa d'assessorament, de capacitació i d'apoderament de les pròpies dones, que ho veies, per exemple, havent-les visitat i anaves a les formacions aquestes i et deien, no, si és que a mi, sí, he puesto en marcha una pequeña peluquería, tal, no sé qué, y ahora tengo ingresos y esto está muy bien, pero lo que más me cambió la vida es venir a estas sesiones, hablar con otras compañeras, tal, y cómo he pasado de en mi casa pedirle dinero a mi marido a ahora decido todas las cosas yo, ¿no?